Sí, només fem que rebre dels diferents ajuntaments que tenim a la demarcació la problemàtica que els està generant, bàsicament el Port Senglar, però també el Cabirol i ja va arribant al Cérvol. Això a nosaltres ens va fer plantejar la possibilitat de veure quines eren les mesures que realment estaven funcionant, perquè ens havien arribat diferents informacions de que hi havia algunes que no eren prou efectives i això podia fer cometre errors als ajuntaments o a particulars, i és d'aquí que neix aquesta guia. Aquesta guia vol fer una cosa tan simple com fer arribar la informació als ajuntaments, però també a particulars. Estem preparant una web perquè sigui accessible a tothom, i que aquests ajuntaments, dintre de cada una de les problemàtiques que pugui tenir, perquè no és el mateix un ajuntament al voltant de l'àrea metropolitana com un ajuntament al Berguedà, puguin anar veient quines són les fórmules que funcionen per poder ser efectiu, el màxim d'efectiu, quan aquesta fauna se'ns apropa i ens fa aquests danys. També estem preparant tot un seguit de formacions, sobretot per tècnics municipals, i una partida econòmica també per poder ajudar amb aquests ajuntaments a poder portar endavant aquestes diferents tècniques que hi ha per afavorir que no hi haguin tants danys. Nosaltres realment estem molt contents amb aquesta guia, estem molt contents de que a més hi hagi hagut aquesta col·laboració entre Diputació i el Departament d'Agricultura de la Generalitat, i penseu que és una guia que no existeix, com a mínim arreu d'Europa sabem que no existeix i estan pendents una mica també de que nosaltres la traguem al públic per veure com és i poder-la aprofitar. Sí, sí, és una guia que evidentment estarà en català, estarà en castellà, estarà en anglès, ens estem plantejant si també en francès, en italià, perquè aquesta problemàtica que tenim nosaltres és arreu d'Europa. Vull dir, si parlem amb gent d'ajuntaments italians, francesos, alemanys, la seva problemàtica és la mateixa, i per això creiem que és una guia que la pot utilitzar moltíssima gent. Doncs si nosaltres vam començar a treballar ja a mitjans del 2016 creant el Pla Interdepartamental de Prevenció de Danys de Fauna Cinegètica en diferents àmbits, sobretot en el tema dels danys a l'agricultura i la ramaderia, com a departament és el que ens preocupa més i que liderem la comissió, però evidentment impliquen els altres departaments, perquè tant Interior com Salut com Vicepresidència també participen en la preocupació general del que és la fauna cinegètica, en aquest desequilibri que tenim en aquesta superpoblació d'algunes espècies, i sobretot en ser efectius coordinadament en fer la millora de les mesures per prevenir aquests anys. Durant el 2017 hem començat a desenvolupar les mesures que hi ha en el pla, i la col·laboració amb Diputació de Barcelona, que és molt estreta per tot el seguiment del Pla del Senglar, ha fet que ens coordinéssim per elaborar aquesta guia, que presenta diferents mesures en àmbits més urbans, periurbans, agroforestals, amb mesures permanents, mesures temporals, i per tant que puguem ser efectius en el tast d'aquestes vies, proposant-los en les zones concretes per evitar aquests danys. La guia inclou 11 fitxes de diferents tipus de mesures. Algunes d'elles són aplicables en zones de conreus, de pastures, altres en canvi són més adequades per aplicar en espais verds urbans i fins i tot també mesures per canviar el comportament de les persones, que a vegades és el que causa que després els animals s'acostumin massa a nosaltres i perdin la seva condició salvatge. Va passar amb el meu pare, és més bo, i el meu pare, com que se li van riure, se va enfadar amb el meu pare. Durant, si el fil es trenca i toca terra, es descarrega. Llavors es col·loca la plaqueta aquesta, s'impregna la zona contínuament, perquè el fil també es pot ficar. Hi ha un camp, això ve a ser aproximadament un camp.